Hola, sóc en Francesc Xavier Simarro. És una alegria presentar els passatges poètics de Can Déu, tres poemes breus del meu llibre La vida està en perill, publicat per Edicions Tremendes de Girona. Avui us recito els poemes Caminoi, Llengües i Portàtils el poema Caminoi. Al fons, un caminoi de sorra fina, tota la vivor d'un cos al sorral que amara el temps de saviesa i de crits. La vida està en perill d'extinció. Les canonades m'aixequen la pell, plantar el parasol de cara a l'ocàs. Llengües. Llengües de tela penjant d'algun fil. Estenedors que fregeixen sense oli. Algun fel impregnarà algun teixit posat a torrar sota un cel d'estiu. Penja d'un fil saber contemplar el cel. No sabem si la llengua el sabrà dir. I per acabar aquests passatges poètics de Candeu, el poema Portàtil. Portàtil mut, damunt del llit desfet. Quanta modesa viatja en els replecs d'uns llençols que tapen alguna pell. La dermis brama calidesa en un món de pell de metall. De bits i de gigues. Gira els teus ulls i quebrami el teu cor. Em sento desfet en un món de bits. I la pell que sua. I el ves ardent. Gràcies.